Senyor president, vostè no ha contestat a la meva pregunta. Quantifique el que suposa aquestes esmenes al Senat. I, senyor president, el seu govern està perdent els papers. I els valencians no ens mereixem un president que diu unes declaracions però no les acompanya en fets. Necessitem fets i no paraules. Necessitem que es complisca la Constitució, perquè si nosaltres tinguérem aquests més d'11.000 milions d'euros que vostè ha dit que és la diferència entre tindre un sistema de finançació just i el que ens han posat el PP i el PSOE, aquests 11.000 ara podrien pagar tota la dependència, podrien pagar els instituts tecnològics, podrien tindre unes beques com toca, podrien fer política i no retallades, podríem atendre els nostres sectors productius, a les polítiques actives d'ocupació. Eixos 11.000 milions d'euros que vostè ha dit que és la diferència per tindre un milió més de valencians, els ha de reivindicar. Seguirem reivindicant. Això què vol dir? N'hi ha gent que ho està passant molt malament. El nostre benestar s'està esmicolant. Tot això sumat a un govern que ha malbaratat els nostres recursos, tenim la situació que tenim. Hay que ser serios y hay que ser rigurosos. Jo és que crec que el president de la Generalitat ha d'explicar com estan les coses i ha de reivindicar el que és just, perquè així s'està vulnerant el principi d'igualtat de la Constitució. Sempre. Ja hem vist la seva gran gestió en els pressupostos generals de l'Estat. Ja l'hem vista. Va afirmar així que presentaria esmenes per 144 milions d'euros i no l'ha deixat el seu partit. Per això jo li faig dues propostes. Una, reivindique aquests més d'11.000 milions d'euros i tot el malestar social que ha generat les seues polítiques, podríem actuar per a millorar les condicions de vida dels nostres ciutadans, podríem fer polítiques actives d'ocupació, que tenim un nivell de paro superior a la mitjana. No es diga seguirem reivindicant, digamos com, en quin calendari, en quines propostes, en quines actuacions sèries i com anem a recuperar el deute que té l'Estat amb el poble valencià. I per altra banda, senyor president, i li faig una pregunta amable, perquè fins al mes de febrer no el tornarem a veure, i amable en una setmana que per un euro han comprat el Banc de València. Si la Generalitat Valenciana, presidida per vostès, estiguera en venda, no la comprarien per menys d'un euro, perquè està en fallida tècnica. I davant d'això necessitem un president de la Generalitat que siga reivindicatiu, en justícia, dins de la Constitució, dins del principi d'igualtat, però que no ens torni a pillar el tren, senyor president, que no ens torni a pillar el tren. Jo li dic que el president de la Generalitat, jo ho faria si fos president de la Generalitat, ha de convocar a la societat civil i elaborar un nou model de finançació que, d'acord amb la Constitució, no ens penalitzi, que sigui just, que sigui equitatiu. Tenim una renta inferior a la mitjana espanyola. Convoque a la societat civil. Tenim informes. Tenim els informes de la Comissió d'Experts. Tenim informes de sindicats, de les agències econòmics, socials, de les cooperatives. Tots ho saben, que no tenim un euro perquè el sistema es penalitza. Què haurem fet els valencians perquè es penalitza sempre, senyor president? I en aquesta proposta, senyor president, vostè la lidera i abans del 30 de juny ve a aquestes Corts i aprovem una proposta de finançació, perquè tindrem que anar a Madrid a negociar. I ja hem vist el que va passar en l'últim Consejo General de Política Fiscal i Financiera. No va passar res. Vam acatxar, vam pegar la cabota. I no pintem res. Això no pot ser. Convoca a la societat civil, elaborem una proposta, portem les tres Corts, refermem-la i el president de la Generalitat, vostè, podrà anar a Madrid, al president del Govern d'Espanya, amb aquesta proposta de tota la societat civil. Tindrà més força. Si vostè no fa això, si vostè no fa això, que ho hauria de fer, i jo estaré al seu costat per a reclamar un finançament just per al poble valencià. Compromís ho farà. Nosaltres ho farem. Convocarem i ens reunirem en la societat civil per a exigir el que és just, perquè totes les retallades tenen un origen en la falta de finançació que patim i un govern malbaratador dels nostres recursos. Moltes gràcies, senyor.